Comencem? Hola, què tal? Benvinguts. Bon dia, bona tarda. Abans que res em perdonareu si faig alguna errada lingüística. No tenim corrector, l'Agustí Sala i jo, que després ens editen el que escrivim, però vaja. Bé, per tant, benvinguts a aquesta sessió del català i l'empresa. Ja estàs al dia. Organitzada per la Direcció General de Política Lingüística del Departament de Cultura i també amb el suport del Mobile World Capital Barcelona, o no sé si hauria de dir el Mobile World Capital Barcelona, per allò que també parlarem de que el català, l'espanyol i després fem servir molt a l'anglès, no? Ara acabem de dir el Mobile World Capital Barcelona i per Movistar. Saludem el secretari d'Empresa i Competitivitat, Pere Torres, la directora general de Política Lingüística, Esther Franquesa, el director general de Comerç, Josep Maria Requesens, i el director de Serveis del Departament d'Empresa i Ocupació, Josep Anton Mundó, i el públic en general. I ara passo ja la paraula al senyor Pere Torres. Bon dia a tothom. En primer lloc, vull agrair a l'Esther Franquesa, la directora general de Política Lingüística, que em convidés a poder participar una estoneta en aquest acte sobre català i empresa. I no puc estar-me de felicitar l'Albert Closes perquè ahir va rebre un premi de Pimec per la seva tasca de periodisme econòmic. Em sembla que no cal que dissimulem i que reconeguem que la presència normal del català al món de l'empresa encara és deficitari. El nostre país, en aquest aspecte, tampoc no està normalitzat. Progressa, hi ha hagut esforços tant per part de les administracions públiques i específicament de la Direcció General de Política Lingüística, com de moltes organitzacions i entitats sectorials que han aconseguit fer avançar la presència normal del català al món de l'empresa, però encara no hem assolit l'estadi de normalitat que seria desitjable. Si més no, l'estadi de normalitat que en aquesta matèria voldria l'actual govern de Catalunya. Davant d'això, jo que m'ho miro des de la perspectiva de l'empresa, em faig 3 preguntes amb resposta. La primera és si la utilització normal del català a l'empresa representa alguna mena de hàndicap. Ja sé que normativament s'ha de dir handicap, però no em surt. Jo els he de dir que no. I no ho dic que no des del punt de vista de l'observació del que pugui passar a Catalunya, sinó des del punt de vista que, per la meva responsabilitat, em passo el dia viatjant pel món i coneixent la realitat econòmica, empresarial, de molts territoris del món en què tenen llengües de vegades menys parlades que la catalana. I allà no hi ha cap problema amb la llengua pròpia. Es funciona amb tota normalitat. Per tant, si a tants i tants països l'ús en l'empresa de la llengua pròpia és una cosa natural, no problemàtica, entenc que no hi ha cap motiu per considerar que a Catalunya no pugui passar exactament el mateix. I és més, les nostres empreses, quan són presents en aquests països, destaquen per la sensibilitat lingüística, per ser les primeres que procuren adaptar els seus materials de difusió, de venda, a les llengües de la societat en les quals volen comercialitzar els seus productes. Per tant, ells mateixos han entès que operant en aquests altres països la llengua és un factor de normalitat. El que cal és que tots plegats assumim que també passa això a Catalunya.
La segona pregunta, acudint a un tòpic sobre les característiques dels catalans, és si el problema pot venir del fet que això representés un cost addicional. I novament, la meva resposta és que no. Potser en algun moment de la història això podia representar aquest cost, però justament el món d'avui és un món que va a la venda personalitzada, no a la producció en massa, sinó a intentar que cada producte s'adapti gairebé individualment a les característiques de cada client. Si això es pot fer amb colors, es pot fer amb 10.000 accessoris de qualsevol producte, es pot fer posant el nom personal en els materials, en els productes, en els béns que es comercialitzen, doncs quin problema hi ha en què la llengua representi també un element de personalització. Per tant, des d'aquest punt de vista, tampoc crec que existeixi en aquests moments cap mena de problema en aquest sentit. Sí que podríem plantejar-nos si el fre pot venir donat no en l'activitat de cara als clients, sinó en l'activitat de funcionament ordinari de les empreses, en la seva organització interna i en la seva relació amb les administracions públiques. I aquí sí que he de dir que estem fent passos enrere. Estem fent passos enrere perquè van apareixent des dels 3 últims anys, 3 anys i mig últims, nous registres, noves finestretes úniques, nous procediments absolutament centralitzats i que exclouen l'ús del català com a llengua de relació de les empreses amb aquell registre. Aquí, des dels 3 últims anys i mig, estem fent passos accelerats, imposats, no per falta de sensibilitat en la societat catalana, sinó perquè ens ve de fora, de l'administració central, passos clarament enrere. El centralisme en la gestió es tradueix en centralisme en la llengua. I vistes les grans possibilitats que les tecnologies ens atorguen per la descentralització, per la complementarietat, per la diversitat, cal posar en dubte que això sigui un procés ingenu. Hi ha també, des de la nostra perspectiva, en aquesta tendència a la centralització de la gestió de l'activitat empresarial, també una voluntat clara de fer recular l'ús del català fora dels àmbits estrictament domèstics. Tercera pregunta, que de fet ens la fa molta gent. Fem en tot això un gra massa? Som els catalans excessivament primmirats en el tema de la llengua? Això sobretot ens ho diuen visitants de la part de ponent de la península, no? I és clar, si tenies algun dubte en relació a si eren massa primmirats, si podien tenir alguna raó en aquesta mena d'advertiment o acusació, aquest dubte s'esvaneix quan observes el comportament del govern espanyol en una cosa que es diu la patent única europea. La Unió Europea va fer un pas econòmic molt important des del punt de vista d'incentivació de la innovació, de simplificació administrativa i de promoció de la creativitat, en definitiva, que era que en comptes que qui disposava d'un nou invent, d'una nova idea, d'un nou procés, en comptes d'anar país per país a registrar la patent, a la Unió Europea hi hauria una patent única. Registrant-ho una vegada valia per tots els estats membres. Això funciona, aquesta patent existeix,
però no a l'estat espanyol. I no existeix a l'estat espanyol perquè l'estat espanyol no ha volgut adoptar la patent única europea, perquè l'espanyol no és una llengua obligatòria per presentar els papers. Per tant, si per un tema lingüístic l'estat espanyol està disposat que centenars de milers d'empresaris, de professionals, d'inventors catalans i espanyols en aquest cas, no puguin fruir d'una patent única europea perquè les llengües, no és que estigui exclosa, és que no és obligatòria. S'ha de presentar o bé en francès, o bé en anglès, o bé en alemany, més qualsevol altra llengua complementària que es vulgui. Doncs adopta aquesta actitud. Què ens venen a explicar a nosaltres? Que si d'alguna cosa se'ns pot acusar és d'haver estat exageradament pacients, exageradament dialogants i absolutament posant la convivència de la societat per davant de qualsevol altra consideració. Per tant, això tampoc no té raó de ser. No és un problema per vendre, no és un problema de cost afegit, no és un problema per la competitivitat de les empreses. Aleshores, per què no passa prou? Doncs no passa prou per un tema de configuració institucional, perquè el sosteniment de l'ús normal del català no té al darrere un estat a favor. Molts dels problemes amb els quals s'ha d'enfrontar quotidianament la Direcció General de Política Lingüística desapareixerien automàticament si hi hagués un estat valedor de l'ús normal del català com a llengua pròpia de Catalunya. Tampoc ho dic per ideologia, ho dic simplement per observació. Els problemes de doblatge al català no existeixen a Finlàndia o subtitulació, a Finlàndia, a Estònia, a Dinamarca, i podríem posar una llista llarguíssima de països en els quals, diguem-ne, des d'un punt de vista econòmic és menys rendible perquè tenen menys parlants. El fet que les instruccions que venen acompanyant qualsevol producte apareguessin en català seria automàtic en aquest sentit, perquè passa en tots aquests altres països. Aquest, des del punt de vista de la normalització de l'ús del català a l'empresa, és el dèficit principal. Tenir un estat valedor de l'ús normal de la llengua catalana en totes les seves facetes. I bé, i en qualsevol cas, nosaltres, encara que lògicament la direcció, el lideratge i el protagonisme corresponen a l'Ester Franquesa i al seu equip, estem com a govern i específicament com a Departament d'Empresa al seu costat. Tant la Direcció General de Comerç com l'Agència Catalana del Consum són col·laboradors habituals, però estem absolutament oberts a intensificar i aconseguir que anem avançant, perquè també creiem que la lògica econòmica que ens ha de portar a un model més divers, a un model més obert, a un model més basat en l'intercanvi entre iguals que a la imposició entre desiguals, també ens portarà a normalitzar aquesta situació. En qualsevol cas, retorno a les primeres paraules, l'agraïment per la invitació i el desig que aquesta sessió, a la qual no els podré acompanyar gaire, perquè en aquest mateix moment, d'aquí una estoneta, Catalunya rep el reconeixement com a regió gastronòmica europea per l'any 2016 i forma part de les meves obligacions atendre aquest tipus d'esdeveniments, però confio que tots els que podran assistir al programa complet doncs també gaudiran de bones reflexions, de bones aportacions i sobretot de nou estímul per continuar batallant en aquest terreny. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Pere Torres, i passem ja a la conferència de l'Agustí Sala, que es titula Pompeu Fabra, Shakespeare i la pedanteria, promet. Deixi'm que presenti un moment l'Agustí Sala. L'Agustí Sala és el meu president, perquè és el president de l'Associació de Periodistes d'Informació Econòmica des de fa ja
10 o 12 anys, em sembla que em vas substituir, rellevar a mi. L'Agustí té una llarga trajectòria, perquè va començar molt jove, va treballar a la secció d'Economia de Televisió de Catalunya, al diari L'Economia 16, Antena 3 Ràdio, i ara farem propaganda dels teus llibres, autor dels llibres Tu dinero sucedió en Wall Street, Sucedió en Wall Street 2, i Secretos de Família. Endavant, Agustí. Molt bé. La veritat és que estaria més còmode, i segurament l'Albert també estaria més còmode fent una entrevista i els fem preguntes i vostès ens responen, però bueno, em trobo en aquesta situació estranya. Diran, aquest ens ve donar sentar càtedra, no és la meva intenció. Jo crec més aviat a fer unes reflexions, algunes d'elles, curiosament, i sense que serveixi de precedent, crec que ens trepitjarem amb el secretari perquè ha dit coses que dic, les direm unes altres paraules, perquè com que parlant de Shakespeare podria utilitzar l'anglès perquè no diguem el mateix. En tot cas, començarem amb el bon dia, no sé si bon dia, good morning, potser seria el més adequat, o good afternoon, per l'hora que és. Però la meva intenció és mirar de demostrar que la llengua esdevé o s'utilitza a vegades per finalitats que crec que no són les que se'ns diuen o les que li pertoquen. I altres que sí, que tenen en compte els usos més eficients d'aquest canal de comunicació, que al final és el que és. És clar, el món econòmic i el de l'empresa no s'escapa d'aquests dos elements. En primer lloc, s'acostuma a fer-la servir dient el terme, potser els pot resultar una mica xocant, però jo he utilitzat una paraula que crec que ho defineix bastant bé, que és el camuflatge. Per què camuflatge? En realitat es tracta d'embolicar el nostre discurs d'una aparença de seriositat, d'un caràcter científic i erudit, o per guanyar poder a través d'un argot que ens dona control sobre la nostra matèria o especialitat i ens distingeix al final de la resta dels mortals. O també ens pot servir per tapar coses perquè no s'entenguin del tot i no ens interessa que s'entenguin del tot. I en l'escenari més extrem de tots, i els puc assegurar que això passa, i en la nostra professió passa sovint, suposo que amb altres també, per amagar mancances o mera desconeixença. I això passa des de la comptabilitat de les empreses a la relació que tenen aquestes amb els accionistes, amb els clients, etc. Així sentim frases com, per exemple, o frases o titulars o textos en els que ens diuen l'EBITDA puja gràcies a la millora del break-even malgrat l'increment del payout i dels costos de les commodities. I el que és pitjor és que ens quedem tan amples i encara que ho comentarem tot. I tot això quan tenim paraules que són específiques i concretes per dir el que necessitem dir, com és marge, resultat, benefici, punt d'equilibri, matèria primera, etc. i un llarg etc. Aquest és el punt en què el llenguatge s'utilitza com a camuflatge, com he dit abans, perquè tracta d'emmascarar o d'empaquetar amb un suposat cientifisme, coneixença o aparència d'erudició el que en realitat a vegades no entenem ni els que escrivim. I com a periodista, com m'agrada donar els titulars al principi de la notícia, perquè si m'espero al final potser se m'adormen, els diré que d'aquesta manera, en el món empresarial i econòmic, utilitzar la llengua de Shakespeare en lloc de la de Pompeu Fabra esdevé veritable pedanteria. Moltes vegades és més pedanteria que no pas claredat, o intentar ser clars. Incomunicar al final en lloc de comunicar. S'imposa o es generalitza una idea que crec que és errònia de que el català, com pot passar amb el castellà o amb el francès o fins i tot amb l'alemany, per posar només uns exemples, no són llengües per a aquesta disciplina. En el món dels negocis molts entenen que si vols ser un entès, si vols estar una mica per sobre de tothom, has de parlar en anglès. No vull dir que no hagi de ser així, però els altres idiomes també són vàlids. Però hi ha altres usos. És la uniformitat o uniformatització, o com li vulguem dir. Aquest és un dels altres usos de la llengua. En un món globalitzat, els gustos, els interessos, amb la manca de barreres i de fronteres, cada cop s'assemblen més, i molt especialment les multinacionals miren d'imposar l'igualitarisme i l'homogeneïtzació sota el pretext de la reducció de costos i de l'eficiència a través d'una suposada simplificació que ho abarateix tot. En resum, confonen, o miren de fer-ho, globalització i uniformització. Perquè les paraules aquestes tan llargues. En realitat es tracta d'una corrent molt de fons que ens tracta de convèncer que el nostre propi idioma és per parlar a casa, però no per parlar entre persones de diferents professions i ja d'un nivell científic o molt entès. I en realitat
el que podem dir i sabem és que la diversitat no és un problema, sinó que és una riquesa. Hi ha un professor d'una universitat d'Israel que vaig l'altre dia consultant per preparar això, concretament de la Universitat de Yeshida, que és una universitat que hi ha en aquell petit país, que diu que en un article explicava, i cito textual, que la globalització ha provocat canvis lingüístics molt importants a escala mundial. Això no cal fer masses estudis per saber-ho, però és així. L'anglès ha esdevingut la llengua internacional del poder econòmic i polític i s'està convertint en la llengua de les classes socials i del jovent. Però paral·lelament a aquest moviment, les llengües regionals o locals, ell en parla amb aquests termes, també estan experimentant una gran difusió gràcies a les noves interaccions socials i al suport econòmic dels governs que les representen i defensen, tot i que a vegades amb interessos polítics, per això són governs. Alhora, i com a resultat d'aquestes dues tendències, sorgeix, per un cantó, el sentiment d'arrelament de les comunitats locals, que veuen la llengua local com una marca d'autenticitat que cal defensar davant del fenomen de la globalització que es combina amb el de la regionalització. Ens dirigim, doncs, cap a una societat multilingüe en què cada llengua ha de tenir les seves pròpies funcions socials distintives, diu aquest professor. I jo afegeixo, i en què cap llengua no està prohibida en cap disciplina. És a dir, podem utilitzar-la per parlar de qualsevol tema. Tan vàlid és el català en el món dels negocis com el danès, si bé calen llenguatges universals per comunicar-se. Això no ho discuteix ningú entre persones que parlen idiomes diferents. La meva pregunta és, no és més enriquidora, correctament, una globalització amb diferències? No és millor viatjar i trobar coses diferents, parlars diferents, maneres de fer diferents, que avorrit seria un món en el que tot fos igual, no poguéssim veure res diferent a l'altre cantó, a l'altra punta del món, no? En definitiva, les millors mongetes amb botifarra a Catalunya i el millor te de les 5 al Regne Unit, encara que ningú prohibeix que es pugui menjar mongetes amb botifarra a Londres i que es pugui beure un bon te a Catalunya, encara que els seus llocs corresponents ja sabem quins són, no? És l'altra cara de la moneda, la diferenciació. En un món tendent a igualar, la diferència guanya pes i importància. I això, en el món dels negocis, se sap molt bé. Encara que hi ha empreses que miren de guanyar mercat a altres copiant-se o copiant, la màxima aspiració de tota empresa o de tot emprenedor que té ganes de créixer, de guanyar mercat i de ser important i de subsistir, és fer productes, oferir-los productes i serveis per sobresortir dins del mercat, és a dir, per diferenciar-se. Això és un valor molt important. Però compte, perquè en aquest punt correm el risc d'un altre element pel que a vegades s'utilitza la llengua, que és l'arma. Simplificant, una mena de fórmula d'aïllar-se per disparar contra l'altre o per discriminar-lo. Al llarg de la història ha estat una manera en què llengües més poderoses han mirat de fer desaparèixer altres que han considerat minoritàries o merament folclòriques, per dir d'alguna manera. Una mena de dret de conquesta. D'aquesta manera, moltes llengües han desaparegut o s'han convertit en llengües mortes. I això té diferents causes. Unes són físiques, per exemple, una catàstrofe, un terratrèmol, una tormenta que fa desaparèixer tota una civilització, això no és tan comú ara, però temps enrere sí. Econòmics i socials, transformacions, per exemple, com el pas de la societat agrícola a la societat urbana, o polítiques, per exemple, la colonització, triïn el que vulguin. Sempre hi ha algun element que fa que això funcioni al llarg de la història. Però compte, perquè també pot usar-se la llengua com un arma de venjança dels minoritaris que han volgut emprar, en alguns casos, per cobrar-se suposades factures pendents. I això perverteix la llengua i la transforma en arma i element de separació i incomunicació. El petit té tot el dret del món a defensar-se davant del gran. El que no tinc tan clar és que l'estratègia idònia sigui l'atac. La llengua, si bé és un element indubtable d'arrelament, de sentiment de pertinença i de diferenciació, també ha de ser una eina en lloc d'una arma, un instrument de comunicació per poder parlar els uns amb els altres, establir connexions, ponts de diàleg, apropament, trencament de barreres, etc. etc. Però és que, a més de tot això, també és un dret. Tothom té dret a poder-se expressar en la seva llengua i a que se li dirigeixin o li contestin en la seva pròpia llengua, especialment des de les administracions. I aquí no ens havíem posat d'acord, però queda molt camí per recórrer encara, no? És a dir, és un dels dèficits més importants que tenim, ja que estem en la terminologia econòmica, un dels dèficits més importants que tenim en aquests moments.
I és en aquest punt on ens centrarem en el món de l'empresa, perquè si no semblaré un lingüista i no és la meva professió. Què ha de tenir l'empresa en compte sobre la llengua i en aquest cas el català? El camuflatge, la uniformitat, la diferenciació, l'arma, l'instrument, el dret. És evident que un dels elements que ha de tenir en compte per fer-lo servir és l'eina, una eina de comunicació. Home, altres els ha de tenir en compte, però no per fer-lo servir. Per exemple, fer-la servir d'arma seria una mica absurd, especialment per a una empresa, no? Està clar que si una empresa vol fer negoci, ha de dirigir-se als clients de la forma més clara, transparent possible i, per tant, i això sembla que té una lògica bastant evident, en la seva llengua. El català és una llengua viva, de mercat. D'això jo crec, malgrat que hi hagi missatges que diguin el contrari, que és petit, que parla poca gent, etc., és una llengua viva, de mercat, existeix i s'ha de tenir en compte si un vol fer negoci, hi ha gent que vol que li parlin en el seu idioma. Els rètols i l'etiquetatge són elements imprescindibles per fer aquesta relació més fluida i propera, però només són una part d'aquest tema, una petita part, diria jo, perquè hi ha un conjunt d'elements que s'han d'incloure també, que són els catàlegs, i això també ho citava abans el secretari, que són les factures, que són els catàlegs aquests d'instruccions, etc. Una relació plena i veritable en què el client senti que realment el tenen en compte. I ja no és tant una qüestió política o de defensa de drets i especificitats, que també, sinó d'intel·ligència comercial i mercantil, o fins i tot pot tractar-se d'interès pur i dur de les empreses. El català és la 9ª llengua parlada a la Unió Europea i en una zona desenvolupada amb un bon nivell de vida i poder adquisitiu, encara que la crisi hi hagi donat algunes esgarrapades i en alguns casos molt profundes. En tot cas, és un element essencial que no es pot ignorar i les empreses, si són intel·ligents, no l'han d'ignorar. No valen els arguments de sobrecost, també se'ns parlava abans, etiquetar o dirigir-se en català al client, al proveïdor, etc., o en el seu idioma, per ser més concrets, mai pot ser considerat una despesa, com no ho és pas tampoc ni la innovació ni l'educació a nivell d'un país, sinó una inversió i, per tant, un element de millora que ha de fer servir o que ens ha de servir per ampliar el negoci. Si ho fan les grans multinacionals, a les quals no els importa en alguns casos posar els seus etiquetatges una línia més en català, com ho fan amb el grec, el croat, el lituà o l'eslovè, o instaurar serveis d'atenció en la llengua del client, perquè no ho han de poder fer les empreses de l'estat espanyol, quan a més és un dret reconegut, teòricament, per escrit. No és una eina per arribar de forma més directa al client i per tant d'ampliar mercat? No estem empatxats de sentir que per les companyies el client és al centre, que tot el negoci gira entorn al client, que volem ser, el client és el nostre rei, que nosaltres fem el que ens diu el client. Si és veritablement així, li hem d'oferir un servei de qualitat proper i amb el que puguin atreure i fidelitzar en aquest client. La llengua, recordem, és un canal de comunicació i d'atracció en aquest cas. I a més una altra cosa, que no sé, potser serà polèmica, no sé si ho serà, perquè en aquest context actual qualsevol cosa que diguis potser ho és. Però, a més, és que resulta que aquest és un dret que està a la Constitució del 1978, que encara és vigent, crec, i que tant es fa servir per alguns per determinades coses, i que el seu preàmbul diu protegir a tots els espanyols i pobles d'Espanya en l'exercici dels drets humans, les seves cultures i tradicions, llengües i institucions. O l'apartat 2 de l'article 3 d'aquesta mateixa norma, que diu la resta de llengües espanyoles seran també oficials en les respectives comunitats autònomes d'acord en els seus estatuts. Per tant, el català, almenys en el territori que li és propi, té tot el dret a viure i conviure amb altres llengües i això les empreses ho han de tenir en compte. Moltes ho tenen, encara n'hi ha algunes que no. En el millor dels escenaris crec que no caldria ni tan sols redactar lleis perquè això sigui així, però he dit en el millor dels escenaris i encara no hi hem arribat. Moltes gràcies. Gràcies, Agustí. Com ens passa habitualment, i ja ho sabem ell i jo que anem a molts actes, al final anem acumulant una mica de retard, però no és culpa exactament de ningú. Però sí que ara ens ve la veu de l'empresa, tenim 7 convidats i ells ens explicaran
dos vessants, la seva pròpia experiència amb l'ús del català i ens donaran les seves raons de per què és important apostar i potenciar el català a les seves empreses. Per tant, comencem amb el primer. Vostès tenen uns 5 minuts. Si anem a 6 o si anem a 4 i mig, veurem. Comencem amb Víctor Campdelacreu, president de PIMEC Barcelona. Ell és president de l'Institut pel Desenvolupament, Innovació i Continuïtat de l'Empresa i membre del Consell Social de la UPC. Gràcies. Bon dia a tothom. Bé, ens trobem aquí perquè tots tenim raons perquè l'empresa parli català. El català és sinònim de qualitat en el servei. Emparar la nostra llengua és sumar valor al projecte empresarial. Les pimes de Catalunya ho saben bé i per això fan servir aquesta llengua gairebé el 70% en les seves comunicacions. Aquest percentatge demostra que el coneixement i l'ús del català ha avançat amb força en les darreres dècades. No obstant això, des de PIMEC som conscients que encara queda camí per recórrer, ja que continua sent una llengua amb algunes disfuncions internes i dificultats externes en l'àmbit empresarial. Davant d'aquesta realitat, des de la patronal treballem per sensibilitzar el teixit empresarial en el sentit que totes les empreses comuniquen encara que no vulguin i, per tant, és important que ho facin d'una manera correcta i fer un bon ús de la llengua, tant en l'àmbit oral com l'escrit. A través del projecte CAT Emprèn, desenvolupem tasques d'acompanyament i assessorament a les pimes i als autònoms en l'àmbit de la llengua, la comunicació i les noves tecnologies. Facilitem tots els recursos de comunicació en català i reconeixem aquelles iniciatives empresarials que tenen com a principal producte o servei la llengua i la cultura catalana. A PIMEC també entenem que emprar correctament la llengua en l'àmbit empresarial mereix un reconeixement públic i per aquest motiu la gala anual dels Premis Pimes de PIMEC, que celebrem ahir, compta també amb una categoria específica destinada a distingir la qualitat lingüística en el món empresarial. Aquest suport l'hem desenvolupat amb més força en els darrers anys, marcats per la crisi. En aquests temps hem hagut de lamentar la pèrdua de més de 65.000 pimes, 80.000 autònoms i més de 350.000 llocs de treball a Catalunya. Aquestes dades tan negatives han fet que ens refermem encara més en la nostra missió, defensar i contribuir a la competitivitat dels autònoms de les micro, petites i mitjanes empreses de Catalunya. El suport a l'emprenedoria i a la comunicació empresarial en català l'hem executat amb fermesa per garantir que les pimes, que representen el més del 99% del teixit empresarial, el 70% de l'ocupació i el 60% del valor afegit brut, segueixin sent el motor econòmic del país. Totes aquestes accions s'inscriuen en l'acord de col·laboració entre el Departament de Cultura de la Generalitat i PIMEC per tal d'establir un marc de comunicació i col·laboració entre ambdues institucions per al foment de la llengua catalana en el sector empresarial, així com les activitats i serveis de la patronal a Catalunya. Des de PIMEC seguirem treballant perquè les nostres empreses incorporin el català com un dels actius bàsics del seu projecte de negoci i, en conseqüència, acostarem als petits empresaris i als autònoms les eines necessàries perquè això sigui una realitat. Així doncs, i per finalitzar, vull acabar animant a tots els empresaris aquí presents a fer servir la nostra llengua, el català. I us convido també a fer servir els recursos i eines que des de PIMEC, amb el suport de la Direcció General de Política Lingüística, posem a la vostra disposició per facilitar l'ús del català en l'àmbit de les petites i mitjanes empreses i dels autònoms. Moltes gràcies. Gràcies, Clavat. Clavat és un home de ciències, no ha estat ni 5 minuts. Que ha clavat de temps. Anem ara a l'àmbit on més veiem el català pel carrer, que és el comerç, i anem amb Miquel Àngel Fraile, que és secretari general de la Confederació de Comerç de Catalunya. Jo em menjo part dels seus minuts. Sí, ens podem anar compensant. Bueno, autoritats, amigues i amics, és evident que si en un sector la comunicació i la llengua és necessària per poder relacionar-se i vendre's al sector del comerç. Els que ja em coneixeu ja sabeu que sempre estem explicant que Catalunya és un país de botiguers i que som la primera empresa de Catalunya, 320.000 persones que hi treballen, 75.000 empreses, més de 100.000 punts de venda, i per tant ens hem d'adreçar
als nostres clients que tenen lògicament els seus drets, i nosaltres hem de respondre no només perquè hi ha uns drets, sinó perquè també ens interessa lògicament vendre i per tant comunicar i fer que l'acte de compra sigui un acte de compra, diríem, normal i que sigui eficaç. En aquest sentit, la Confederació de Comerç de Catalunya des de sempre, des dels seus orígens, va optar perquè els nostres comerciants i tot el que podien fer des d'una organització patronal com és la Confederació de Comerç de Catalunya, donar-los eines perquè poguessin treballar amb normalitat en català. I això no ho hem fet només sols, sinó que hem tingut la complicitat de les administracions. Des de la Direcció General de Política Lingüística vam ser uns dels pioners en obrir un servei específic, el servei lingüístic propi, i que només es dedica a aquest servei amb 4 persones a aquesta tasca. Vull dir, no és un servei que compartim amb altres iniciatives que té l'organització, per tant per nosaltres és prioritari. Amb el Departament de Comerç, perquè és lògic, a través del Departament de Comerç ens relacionem amb les normes, però també en els darrers anys amb la gent d'immigració i amb el Departament d'Immigració, perquè hem tingut un fenomen els últims, a partir dels anys 2000, de la immigració. En aquests moments ja representa més de l'11% de l'oferta comercial a Catalunya que està en mans de nouvinguts, d'immigrants, que volem que siguin gent, evidentment, absolutament integrada i que utilitzen el català com en plena normalitat. Aquí tenim un dèficit, és evident, i hem enfocat el nostre treball des del servei lingüístic precisament en aquest col·lectiu, sense perdre de vista també el que podríem dir els nostres comerciants autòctons de tota la vida, perquè és evident que hem d'estar sempre amatents a totes les necessitats i totes les problemàtiques que comporta la comunicació. Quan el comerç, d'alguna manera, el petit comerç, el mitjà comerç, el gran comerç, vull dir, posa productes als nostres clients i els elabora o els transforma o en fi, els etiqueta, la normalitat en la comunicació en català és així, és normal i s'utilitza al 100%. Però és evident que el comerç venem productes i serveis que ens ofereixen proveïdors propis del nostre entorn, més proper, inclús més llunyà, i aquí nosaltres no tenim la capacitat de canviar el manual d'ús d'un producte. I si ve en 5 idiomes, i a mi ve en Swahili, però que no ve en català, podíem traduir-lo, però podíem tenir després algun problema amb consum si nosaltres no hem fet una bona traducció, o fins i tot ens podíem reclamar què és el que estem fent. I aquí jo crec que també tenim un cert dèficit, que ja s'ha explicat d'una manera molt correcta per part del secretari i també pel propi Agustí, que realment les empreses no ha de ser un cost, sinó al contrari, és una visió absolutament comercial i interessant de per què no també tots els elements que nosaltres posem a disposició dels nostres clients també incorporin en plena normalitat el català. I en aquest sentit nosaltres treballem d'una manera potent perquè el sector comercial, no només perquè hi ha unes normes, unes regles a través del Codi de Consum, etc., que ens condicionen i ens obliguen a expressar-nos i a poder oferir una informació no només bàsica, sinó tota la informació als nostres clients en la nostra llengua, sinó que realment sigui quelcom que ens interessa, perquè també això crea empatia. Des de la pròpia Confederació de Comerç de Catalunya elaborem multitud de materials amb pràcticament tots els idiomes més importants de la nova immigració, tot i que a Catalunya hi ha més de 300 llengües que es parlen de nouvinguts, i més de 300. Nosaltres ens adrecem a 7 o 8 de les més importants, els xinesos, els pakistanesos, l'indis, etc., de tal manera, l'àrab, perquè aquestes persones que exerceixen l'activitat bé per compte pròpia o també col·laborant en les nostres botigues, aquests elements puguin tindre, diríem, els coneixements bàsics i necessaris per relacionar-se amb els nostres clients. I en aquest sentit treballem constantment per fer que realment el nostre país sigui un país absolutament normal, on d'alguna manera la relació i la comunicació amb els nostres clients es faci d'una manera habitual i serveixi també, diríem, de diferenciació. I acabaré dient que evidentment som un país turístic, rebem 20 milions o 21 milions de visitants, i per tant també volem que aquestes persones que ens visiten per passar uns dies, bé per feina o bé per oci, per cultura o per compres, sàpiguen que venen a un país
on té una llengua pròpia, que és el català, i que estem en disposició també de donar-nos a conèixer perquè també forma part de la nostra manera de ser i per tant de la nostra diferenciació respecte a altres països del nostre entorn. I per tant, és molt important també que, tot i que evidentment nosaltres per vendre parlarem en Swahili, en hindú o en el que sigui, perquè evidentment ens interessa vendre i que l'acollida dels nostres visitants foranis sigui el millor possible, també que sàpiguen que aquí tenim una llengua que els pot lògicament interessar per conèixer, per enriquir-la. I res més, només era comentar-vos això, que és un esforç de tots plegats, de molts anys, que hi ha uns dèficits que tenim que treballar molt. Nosaltres ja, normalment, els nostres proveïdors, especialment, sempre quan hi ha alguns productes que no es venen bé o hi ha una problemàtica en el seu ús, ja els diem, escolta, que això no s'us bé. Quan parlem de que ens facin tota la informació i la documentació en català, la veritat que ja no és tan fàcil, ja tenim més problemes i aquí cal una major conscienciació de molts sectors industrials. El que a vegades ens sap molt més greu és que gent de casa nostra no ho fa, perquè potser llegir a un productor de vi de La Rioja que l'etiqueta estigui en català potser és més complicat, però a vegades que algun productor de vi català no ho faci, a mi personalment em sap molt de greu. I aquí les coses s'han de dir d'una manera clara. Ja sabem que el trencament d'estocs, que es pot dir, perquè si resulta que hi ha retorns i després no sé què passarà amb l'etiqueta, però jo he vist a llocs, i tots vosaltres heu vist, que fan tirades de producció en àrab per no sé qui, i fan en hindú i tal, i no hi ha cap problema per poder fer personalitzacions de productes. I per tant, vull dir, no penseu que nosaltres els comerciants no volem, sinó que estem, diríem, condicionats pels nostres proveïdors. La feina és de tots plegats, i evidentment els temps que venen no són fàcils perquè a més ens ho passen bastant difícil des de Madrid amb determinades mesures recentralitzadores que ens treuen competències o que ataquen la llengua o que ataquen l'educació i aquí sí que ens hem de posar tots molt ferms per defensar el que és nostre. Moltes gràcies i espero no haver superat els 5 minuts. Bueno, com que el Miquel Àngel és amic s'ha passat una mica, però vaja. I aneu de rebaixes, Anem de rebaixes. Productors de vi no en tenim, tindrem un productor de llet, o no sé que entre el públic hi ha algú, però tampoc tenim temps de fer debat, no? Perquè estan sortint moltes coses, i segurament a l'Agustí i jo ja ens agradaria també muntar una mica de debat, però això potser serà un altre dia. Anem al món dels números, dels conceptes, al món dels economistes, el nostre degà dels periodistes econòmics, Joan B. Casas. Molt bé. Bé, bon dia a tothom. A veure, jo intentaré explicar d'una forma breu, en 5 minuts, no em passaré, tranquils. També ets amic, vull dir que sí. Sobre la meva experiència amb la llengua, tant a l'àmbit privat com en l'àmbit públic. I la primera cosa que he de dir és que sempre he actuat amb un concepte bastant simple, que és el de l'absoluta naturalitat. Home, no se m'escapa, ja ho sé, que el concepte de naturalitat tampoc és universal, i tothom té la seva de naturalitat. No? Però bé, admetrem que parlar català a Catalunya és bastant natural, o és molt natural. Per tant, he aplicat sempre aquest principi allà on he estat, bé a nivell personal, bé a nivell de les organitzacions amb les quals he estat. I d'aquestes organitzacions, si permeteu ràpidament, separaré entre les de l'àmbit privat i les de l'àmbit públic. Recordo que quan vaig donar classes a la facultat als anys 80, doncs vaig publicar uns apunts de controlat de costos i els vaig fer en català. Encara recordo el problema que es va suscitar quan van veure els alumnes que posaven lloc nòlits i no sabia massa bé què volia dir, no? En aquell moment, els fletes, no? Bé, vaig publicar els problemes aquests de comptabilitat, una pila d'alumnes a tot arreu, i no va haver-hi ni un problema. O sigui, la naturalitat va funcionar d'una forma absoluta. Els que no ho sabien no preguntaven, i bé, es va donar perquè jo feia les classes en català i potser eren en català. Recentment puc parlar de l'experiència en el col·legi. Al col·legi som 8.000 col·legiats, 2.000 despatxos aproximadament i una capacitat, diguem-ne, una certa repercussió i relacions amb moltíssima gent. De fet, tota la comunicació, absolutament tota, la fem en català, des de la web fins a totes les publicacions que fem. De publicacions n'hi ha de 3 tipus. La publicació estrictament de comunicar events i comunicar informació que considerem que és útil pel col·legiat, amb una revista que es diu l'Informatiu de l'Economista, està íntegrament en català. Publiquem una divisió de llibres tècnics,
des de les empreses en crisi fins a comprendre què passa a Grècia, ho fem en català, i tenim diria aquests moments, pràcticament la revista més important econòmica en català, que és la Revista Econòmica de Catalunya, que tracta els problemes no des d'un punt de vista més tècnic i comunicatiu, estrictament, sinó més doctrinal, més acadèmic. És una de les poques revistes on escriure un article computa per tot això que els universitaris hi tenen tanta afició després per poder sumar crèdits. Fins al punt que aquesta revista, junt amb la que fan a Madrid, al Col·legi de Madrid, es fa una revista pel conjunt d'Espanya. Bé, el que fan a Madrid és traduir al castellà el que fem nosaltres. Per tant, la naturalitat funciona d'una forma absoluta. Us ben asseguro que, i de col·legiats n'hi ha castellanoparlants, n'hi ha que fa poc temps que és aquí, n'hi ha que fa molt temps que són aquí, però mai hem tingut cap tipus de problema perquè la comunicació sigui tant a nivell acadèmic i doctrinal com a nivell tècnic, com a nivell comunicatiu, en català. No n'hem tingut ni un. No és mèrit meu com a degà, ja es venia fent això anteriorment. Permeteu-me ara, i ràpidament, que parli una miqueta de la meva experiència a l'àmbit privat. Jo he treballat a bastants llocs, bastants, i una part important de la meva carrera professional l'he fet en un despatx professional, en una empresa que es dedica a l'auditoria i consultoria. Jo recordo els anys 80, estem parlant dels anys 80, quan havíem de fer algun anunci, recordareu a La Vanguardia, que hi havia totes unes pàgines de mercat laboral, que es demanaven ara Infojob i les xarxes socials, tot això ja ha desaparegut, però en aquell moment hi havia moltes pàgines que es dedicaven a buscar... Bé, doncs totes eren pràcticament en castellà. Jo recordo que l'any 80 la meva empresa era de les poquetes que publicava anuncis demanant professionals en català. Sortosament això ha anat evolucionant i ara en aquests moments pràcticament fer-ho en català és normal, però en aquell moment jo recordo que era únic, és a dir, aplicava la naturalitat més absoluta, perquè aquesta naturalitat externa era també interna, és a dir, nosaltres, els nostres clients, parlo de l'any 80, inclús una miqueta abans i tot, totes les comunicacions les fèiem en català, inclús una cosa, diguem-ne, tan cerimonial com és els informes d'auditoria. I no estic parlant del sector públic, que òbviament ho acceptava, també al sector privat. En alguns casos, alguns deien, escolta, vols dir que això vols dir que el banc no ho entendran, vols dir que, si ell demanava, tampoc fèiem d'herois, ho fèiem en castellà si ho demanava, però per norma, la norma era fer-ho en català. El temps després, la immensa majoria dels clients no tinc ni una sola experiència, i estic parlant de documentació tècnica, estic parlant de documentació que havia d'anar a discutir-se per entendre'ns amb l'inspector d'Hisenda, estem parlant de documentació que havia d'anar al registre mercantil, no he tingut mai cap problema i els clients van acabar-ho assumint amb naturalitat. Per tant, si em permeteu, la meva experiència al llarg d'aquest temps és que el principi personal d'aplicar la naturalitat amb l'ús de la meva llengua, doncs l'he aplicat en el meu entorn professional, en el meu entorn corporatiu, i francament ha funcionat d'una forma absoluta. I això em fa pensar una miqueta que realment, perquè el català i l'empresa estigui al nivell que vulguem, probablement el tenim molts de nosaltres que no apliquem en naturalitat el fet de parlar la nostra llengua. Hi ha una certa prevenció, i això és un error, perquè si abans era així, ara ho és molt més. La societat catalana, i quan dic societat catalana vull dir tots els que viuen o sobreviuen a Catalunya, siguin d'origen estranger, siguin d'origen català, siguin empreses multinacionals o siguin empreses no multinacionals. El que es puc dir és que troben una absoluta naturalitat que hi hagi el català com a llengua vehicular. I si hi ha algun problema, educadament t'ho diuen. Per tant, és més un problema de prevenció encara d'alguns reductes de la nostra societat que no pas del global del món dels negocis, almenys aquesta és la meva experiència. Bé, he pensat que més que parlar d'aspectes de caràcter legal, qui són, de parlar d'aspectes més diguem-ne, polítics, penso que el que és important és assumir aquesta voluntat de ser absolutament natural, amb tota l'amplitud del terme, que comporta utilitzar la teva llengua a Catalunya. Què menys? Moltes gràcies. Gràcies, degà. Anem ara al món que en diríem allò de comunicar amb l'administració laboral
i amb Hisenda. Abans era més la Hisenda comunicant en castellà, ara també, com que evidentment tenim una part molt important de pagar impostos en català, doncs tenim a Josep Maria Paños Pascual, que és el president de l'Associació Catalana d'Assessors Fiscals, Comptables i Laborals. Bon dia a tothom. En primer lloc, agrair a la Direcció General de Política Lingüística que ens hagin convidat a aquest acte. En segon lloc, dispensar també si cometo alguna errada lingüística, perquè jo sóc de la generació del BUP, de l'EGB, i que vam veure el català per primer cop a l'escola quan el dit caudillo va ultrapassar la frontera. Jo comentaré una mica el que és la pràctica del català en l'assessoria fiscal, comptable i laboral a Catalunya. El marc jurídic que tenim és que el català és la llengua pròpia de Catalunya, és cooficial en el castellà, és una cooficialitat de molta paritat, molt diferent a la que podem trobar a Bèlgica o a Suïssa, on a Bèlgica el sector flamenc i el sector való pràcticament estan desconnectats, igual que molts cantons suïssos, com pot passar el cantó francès, el del costat és alemany i no trobar res ni en francès ni en alemany. Aquesta no és la nostra situació. Des de l'ACAT hem vist que la majoria dels nostres associats tenen com a llengua de contacte i de relació quotidiana als seus clients el català. Per tant, el que és en el nivell personal, diguéssim que tenim el bilingüisme perfecte. És a dir, el client quan et ve, si és català, parles en català, i si et vol transmetre en castellà, li parles en castellà. No hi ha cap mena de problema. Què passa això quan ja ve la relació amb l'administració? Aquí el problema bàsic que tenim és que com que la major part dels impostos més importants depenen de l'Estat, no tenim una hisenda pròpia i no són impostos cedits, quan hi ha la relació amb l'administració canvia radicalment el panorama. I pràcticament totes les comunicacions i escrits que es presenten en castellà. Des de l'ACAT hem analitzat aquests motius. I quins són els motius? El primer i principal és recança. Encara hi ha molta por a presentar escrits en castellà, perquè el client mateix t'ho diu. No el presentis en castellà, no sigui que per estar en català ens el tombin, o no sigui que el funcionari que ens vagi a tocar sigui de la seva, tots ja m'enteneu, i ens tombin. Per tant, ja aquest primer pas demostra una manca de normalitat brutal. És a dir, moltes vegades no volem presentar o no presentem els recursos i els escrits en castellà per la por de com s'ho prendran. Finalment, també tenim una falta de costum, i és evident, molts de la meva generació hem tingut un aprenentatge del català que no és el de les generacions, la meva dona que és mestra a Badalona d'infantil, clar, tot l'aprenentatge ja el fan en català els seus nens, cosa que nosaltres no hem viscut. Aleshores, què passa? Que molts de nosaltres dubtem si parlem bé, si escrivim bé, dins l'estrès i dins del treball que ens pot, molts pensen, ara només falta que cometi una falta d'ortografia, que perdi el temps per veure com es diu això en català, com es diu això en castellà, i resulta que l'habitualitat teva, que és el castellà, ja et surt fer-ho en castellà. I això porta a que tenim una falta d'eines i de programes per poder desenvolupar bé el català. Per tant, nosaltres entenem que és important potenciar el català en el món de l'assessoria fiscal, comptable i laboral, bàsicament perquè un país que té una llengua pròpia no es pot considerar plenament desenvolupat si les relacions entre els àmbits administratius, públics i privats no es fan en la llengua pròpia, que és el català. I per tant hem d'aconseguir que el professional i el client visqui en normalitat l'ús del català. És a dir, molts et diuen, és que vaig a fer un contracte de lloguer, però és que el llogater és castellà, o vaig de fer un contracte, un SCP, un contracte, i el senyor és de Madrid, i bueno, si quan vostè fem el mateix en anglesos, en holandesos, en italians, hi ha els dos contractes, el de la versió castellana o catalana i el de la versió anglesa, per què no podem arribar a la normalitat de poder fer contractes en català i castellà degudament traduïts, que es signen i després es posa la clàusula que en cas de discrepància quina de les dues llengües s'entendrà prioritària. I es podria veure una normalitat al fet que tu ja poguessis fer relacions en català a la resta de l'Estat, sense pensar que com que hi ha una llengua comuna que és el castellà, és el que et diuen, si todos hablamos el castellano, per què
No, escolti, perquè la meva llengua pròpia és el català i si jo vull tindre el contracte en català tinc tot el meu dret. Igual que vostè tot el seu dret de tenir-lo en castellà i per això hi ha les traduccions. I per tant, quina és la solució que nosaltres entenem? Primer, que cal un esforç de totes les administracions públiques i particularment les estatals en acceptar plenament l'ús del català en tots els seus àmbits, perquè és un servei que nosaltres tenim dret aquí a Catalunya de que tots els nostres clients es puguin expressar, presentar els seus escrits, tindre els seus contractes en català i que es perdi aquesta recança, aquesta por que nosaltres estem detectant. I com a solucions, i ja no em vull allargar més, nosaltres demanaríem que és incentivar l'ús del català en campanyes institucionals, en col·laboració amb empreses i associacions. Des de l'ACAT tota la nostra pàgina web està en català, totes les nostres comunicacions s'envien en català, estem fent esforços per traduir models de contractació, models de comptes anuals, models de societats en català perquè estiguin a disposició dels associats. Seria important tindre serveis de traducció i formació a preus assequibles o inclús gratuïts perquè la gent es pogués formar en el català i desenvolupar eines de treball i models d'ús freqüents en el català. I moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies, Josep Maria. Més temes que sortirien per un debat, però hem d'anar ja avançant. Anem ja al món de l'empresa concreta. I comencem per Josep Maria Lleial, que és membre del Consell d'Administració de l'empresa ATO. Bé, molt bon dia a tothom. Primer de tot, i en primer lloc, agrair a la Direcció General de Política Lingüística el fet de pensar i convidar-nos a la nostra empresa ATO en aquesta jornada sobre l'etiquetatge de productes en català. I ara permeteu-me presentar-vos l'empresa ATO, formalment Llet ATO SL. És una empresa catalana reconeguda arreu del territori català. És una empresa fundada als anys ja 70 per la família Balcells, implantada a Barcelona, en primer lloc en el carrer Plom, a la zona franca. Allí varen anar creixent fins que l'any 98 canvia de propietat i passa a la propietat de Corporació Alimentària Penya Santa, CAPSA, tot capital asturià. Passa el temps i el mes de febrer de l'any 2008 un grup de 7 explotacions lleteres catalanes decideixen comprar la majoria de Llet ATO SL i Vidreres Llet SL, en aquest cas la comercial i la transformadora. Aquest és un clar exemple d'integració vertical i empresarial per rellançar una marca històrica amb més de 40 anys d'existència. És així, doncs, com neix el concepte de Llet Natura, a l'any 2008. Les 7 granges que participen en el projecte, en aquest cas, són les següents: Sat Sant Mer, de Vilademuls, comarca del Pla de l'Estany; Can Costa de Manol, comarca de l'Alt Empordà; Mas Gorí, de Cassà de la Selva; Can Bès, de Salitja, també comarca de la Selva; Sat el Trèvol, de Vilobí d'Onyar, comarca de la Selva; Mas la Coromina, de la Vall d'en Bas, de la Garrotxa; Granja Sant Josep, d'Almacelles, Lleida. Per tant, creiem que és l'única llet autènticament catalana, tant en l'accionariat com en el producte, cosa que avui en dia, per cert, dins del sector lleter català, pocs o ningú més pot dir-ho. Aquest origen d'aquestes explotacions agràries familiars, que han anat creixent al llarg del temps, garanteix la qualitat, la traçabilitat del producte i el respecte per la terra i el manteniment de l'activitat ramadera al territori.
La llet Ato és un tipus de llet nutricionalment molt més rica que la llet normal i amb valors de sanitat molt superiors, que adobem el contingut natural d'omega-3 augmentat en un 20% els greixos insaturats i disminuint els saturats, aportant molts beneficis per a la salut dels nostres consumidors i millorant la qualitat de vida. Per tant, tal com he dit, som una empresa catalana identificada amb el territori i compromesa a mantenir viu el sector lleter al nostre país i al mateix temps la nostra llengua i cultura. El català és la nostra llengua habitual, un idioma que ens permet comunicar-nos amb un mercat d'uns 10 milions de potencials consumidors. La nostra marca, en aquest cas, només es ven a Catalunya i zones veïnes. Tenim una clara identificació de la marca en Catalunya i així volem ser reconeguts. Per tant, per nosaltres és imprescindible etiquetar en català. Ho fem amb orgull de país i al mateix temps, com s'ha dit abans, en total normalitat. A banda de les declaracions d'intencions anteriors, Ato Natura fa una demostració de la seva aposta en defensa de l'etiquetatge en català quan a l'any 2008-2009 realitza una important inversió d'uns 100 milions d'euros aproximadament en modernitzar la seva planta d'envasament i etiquetatge, moll de descàrrega, magatzem intel·ligent, etc. En aquest moment, la direcció no té cap dubte en apostar per l'etiquetatge en català, no contemplant cap altra opció, malgrat el bilingüisme del nostre mercat natural. En cap moment hem considerat que l'etiquetatge en català pugui representar un perjudici per la venda dels nostres productes. Ans al contrari, creiem fermament que representa un valor afegit com a mostra que comercialitzem productes en relació directa amb el territori, molt propers als consumidors i amb independència de l'idioma que utilitzi el consumidor en el seu dia a dia. Creiem que amb la seva majoria sabran apreciar aquests fets i ho saben. Amb això vull refermar-me. Amb independència de les conviccions personals de cadascun, l'etiquetatge en català i l'ús de català en l'àmbit de l'empresa és també una molt bona eina comercial i estratègia comercial, evidentment. Més enllà de complir o no complir lleis, tenim clar el país on vivim, per tant, ni un moment de dubte per etiquetar els nostres productes en català. Forma part, per què no dir-ho, de la nostra innovació. Crec que ens hem de desfer de pors i d'inèrcies negatives. Seria un greuge per als nostres consumidors no etiquetar en català. Ens sentim un grup empresarial seriós i compromès amb el nostre país i amb els nostres consumidors. Resumint, crec que tenim un present que malauradament és complicat, però estic segur que des del realisme que ens caracteritza els catalans sabrem trobar els camins i a vegades, per què no dir-ho, les dreceres que ens portin a l'èxit i a l'excel·lència. En definitiva, un país millor i un futur millor. Moltes gràcies. Anem ara a una empresa del món de serveis, amb l'Eloi Font, que és soci director de Font Advocats, que és un despatx especialitzat en dret digital i que acaba de ser premiat, també premiat per la IJEC, que és l'Associació de Joves Empresaris de Catalunya, amb el Premi a la Qualitat Lingüística Empresarial pel foment del català a l'empresa. Moltes gràcies, Albert. Bon dia a tothom. En primer lloc, també vull agrair a la Direcció General de Política Lingüística el fet d'haver-me fet partícip d'aquest acte que trobo tan interessant, i en especial a l'Ester i a la Montserrat Nadal, que vaig tenir el gust de conèixer, com deia Albert, a l'última gala dels premis de la IJEC, l'Associació de Joves Empresaris.
És un honor per mi ser aquí enmig de tots vosaltres i sobretot al voltant d'aquestes personalitats. Jo sóc un advocat senzill i aprofito per presentar-me. Soc, com deia l'Albert, soci director i fundador d'un despatx d'advocats de Barcelona petit, enfocats plenament al dret digital, no? El que es coneix ara com dret digital. Anteriorment o antigament es coneixia com tecnologies de la informació TIC, i és molt jove. Vam néixer fa prop de 4 anys amb la intenció, o almenys per intentar, donar resposta als innombrables dubtes i reptes que planteja el sector digital, l'entorn digital, especialment en l'àmbit del dret. Repte que ja us avanço que és molt interessant, sobretot quan, com sabeu, el dret va per darrere de la realitat, i és que l'entorn digital ja no és una qüestió de futur sinó de present. Com que internet no coneix de banderes, el nostre enfocament és global. Hem tingut la sort durant aquests anys de fer clients a empreses grans amb presència internacional, per bé que la majoria dels nostres clients són petites i mitjanes empreses de tots colors i joves emprenedors que ens contacten abans d'iniciar la seva aventura empresarial. Els problemes i conflictes en l'àmbit de la privacitat, de la propietat intel·lectual, del comerç electrònic, de les xarxes socials, de la reputació digital, de les aplicacions mòbils. Com veieu, són moltes qüestions que ens envolten en el dia a dia, i si algú té una mica de sensibilitat i gust per l'entorn digital, ja us podeu imaginar que la feina és molt interessant. Com que, com us deia, la majoria de serveis i clients són d'aquí, des d'un primer moment vam tenir molt clar que havíem d'actuar amb naturalitat i sense complexes, i per això havíem de donar prioritat a la nostra llengua, i no només, com deia l'Agustí i altres ponents, des d'un punt de vista de l'obligatorietat legal, que hi és, sinó per una senzilla raó de normalitat, de naturalitat. Treballem, doncs, amb naturalitat en castellà, en anglès, però li donem prioritat al català. Per exemple, quan accediu al nostre web corporatiu, que aprofito per dir que és fonadvocats.com, veureu que la versió inicial de la home està en català. Quan despengem el telèfon diem Font Advocats, bon dia. Són petits detalls, però que expliquen una mica quin és el nostre codi lingüístic. Com deia el Josep, imagino que la majoria sabeu, el sector del dret, i en especial l'àmbit judicial, és un sector molt tancat al català, i això ens ho trobem a diari. De fet, llegia no fa massa que la tendència de l'ús del català en l'àmbit judicial va a la baixa en els darrers anys, i sobretot a Barcelona, a la ciutat de Barcelona i a Tarragona. Per tot això, nosaltres tenim molt clar que hem de continuar amb l'esforç de treballar en les 3 llengües dels nostres clients sense oblidar-nos d'on som i sense complexos. Moltes gràcies a tothom i estic a la vostra disposició per si després teniu algun dubte o alguna pregunta. Moltes gràcies. Gràcies. I ara, abusant d'allò que deia l'Agustí de Shakespeare i de la pedanteria, podríem dir allò de last but not least. Jo no sé si podríem traduir-ho com la darrera, però no la sobrera, intervenció. És Marta Arroyo, economista i publicitària. Fa 4 anys que dirigeix el seu propi projecte, Mosaic in Comunicació, que és una consultoria de publicitat especialitzada en emprenedors i petites i mitjanes empreses. Bon dia a tothom. Gràcies també a la Direcció General de Política Lingüística per haver-me convidat. Realment per mi veure'm envoltada de tanta gent i tantes personalitats, com deia l'Eloi, és un honor, perquè jo també soc petitona. Soc autònoma, fa 4 anys que tinc el meu propi projecte
i realment quan em van trucar per dir-me de venir a explicar la meva experiència com a publicitària i com utilitzava el català en la meva empresa i en el meu àmbit, doncs em va fer especial il·lusió. Dit això, començarem... Perdó, estic una mica encostipada. Si llegim una definició de la publicitat segons Viquipèdia, 2 missatges. Diu que és una activitat comunicativa i que a més fa servir tècniques de comunicació massiva. Activitat comunicativa i tècnica de comunicació massiva. És a dir, les marques interactuen amb els usuaris mitjançant missatges clau i conceptes creatius. El famós què dir i com dir-ho de les marques. Les marques s'han de comunicar amb les persones, amb els seus usuaris, per transmetre valors, per transmetre els beneficis, per arribar al consumidor, en definitiva per vendre més. A vegades els missatges o les campanyes són visuals. Per exemple, una marca de rímel que t'està dient molt clar, si ho veieu allà a la pantalla, t'està dient molt clar que aquesta marca, amb aquest producte, t'allargarà les pestanyes. No t'ho diu ni en català, ni en castellà, ni en anglès, t'ho diu visualment. Però quan els missatges no són només visuals, s'ha d'utilitzar una llengua, un idioma. Llavors, en quina llengua ha de ser? Jo, i amb la meva experiència de mosaiking, ho tinc molt clar. Si el nostre mercat és català, és el català, jo utilitzo el català. Si el nostre mercat és l'espanyol, en català i evidentment també en castellà, però no renunciem al català. I si el nostre mercat és internacional, doncs també podem utilitzar l'anglès, només faltaria. Però jo crec que en les nostres comunicacions mai s'ha de renunciar al català. Sempre ampliar-ho amb l'altre idioma, però mai renunciar-hi. Ara us porto 3 exemples de grans marques que comuniquen en català, perquè a vegades pensem, les grans marques, les multinacionals, poques comuniquen en català, doncs n'hi ha. Catalana d'Occident, aquella famosa campanya del tot, tot i tot, que després es va traduir, però l'original va ser en català. O cacaulat, el famós mans fredes cacaulat calent, en aquest cas cacaulat gelat. Després també s'han traduït, però l'origen ha sigut en català. O la famosa campanya d'Estrella d'Am de fa ja 4 o 5 anys que van començar amb el Mediterràniament, també s'ha traduït, però la seva base és Mediterràniament. Les petites marques, us poso uns exemples per les quals treballem, que comuniquen en català. Quan tenim un client català, jo repeteixo, el meu mercat és el català, jo de seguida li ofereixo la comunicació en català. Si ell no vol o té un altre tipus de client o de mercat, en parlem, però de base en català. Per exemple, una cuinera que es diu Montse Medina, que el seu claim o el seu eslògan és la teva cuina saludable, en català. O l'Enric Massip, que hem tingut la sort de fer-li la imatge corporativa, esportista 5 estrelles, en català. O una campanya d'una consultoria de temes científics que estudien el fons del mar i de més, una campanya que és Llegeix el mar, en català. I per últim, el rellançament d'un bar que es diu Elefanta, que li vam crear el Roda el món i torna a l'Elefanta, en català. La meva experiència com a mosaic en comunicació, tinc el domini .cat, tot i que redirecciona el .com perquè fa 4 anys i mig que tinc l'empresa i en aquell moment no era tan fàcil, però el tinc registrat al .cat. Si cliqueu mosaiking.cat surt, tot i que redirecciona el .com. Tinc la meva web només en català, això sí, amb un plugin de Google que és gratis, que tu te'l pots baixar i pots traduir en qualsevol idioma. Els meus perfils a les xarxes socials són en català, els articles que escric o els apunts que faig són en català, les comunicacions per e-mail són en català, faig pressupostos i factures en català, és a dir, faig servir la naturalitat que deia el senyor Casas d'utilitzar la naturalitat. Si un client no m'entén o em demana que escrigui en castellà o en anglès, naturalment no tinc cap problema, per algú són bilingües o trilingües aquí, però sense renunciar a la base del català. I què pot fer l'empresari català? Què podeu fer vosaltres? Registreu-vos al vostre domini .cat i redireccionar-lo. No cal ara canviar el vostre domini de la web i tancar-lo, no. Simplement compres el domini .cat i el redirecciones. I a més també faràs una aportació al .cat que bona falta els hi fa. Tingues el web i els teus perfils també en català. No dic només, fixeu-vos que dic també. Jo la meva web la tinc només en català, però si la tens en castellà i en anglès, tinga-la també en català. Escriu els teus correus en català. Ara també ens brinden moltes eines gratuïtes, tens el corrector de Word, tens el Softcatalà. Sí que hi ha gent que està més acostumada a parlar en castellà o que ha estudiat en castellà, però hi ha eines que realment et poden ajudar a escriure comunicacions, e-mails, cartes, articles en català. I si ets amants de les xarxes socials, també publica en català. I aquí el famós tòpic que l'he volgut posar, que algú em sembla que vostè ha parlat d'això al principi, els anglicismes en publicitat. Són bastant perseguits els publicitaris amb tot aquest tema, perquè clar, si podem dir marca, per què diem brand? No? Si podem dir públic objectiu, per què diem target? Doncs perquè som així. Jo us diria que si ets català i treballes a Catalunya per a clients d'aquí, si em permeteu el joc de frase, talla amb els altres idiomes i no et tallis amb el català.
Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, doncs tanquem aquest torn d'intervencions i ara faré allò que faig habitualment, que és donar pas a un vídeo o vídeo sobre les jornades i sobre aquesta campanya. Vols fer créixer el teu negoci i millorar l'atenció al client? El català t'hi ajudarà. La informació sobre els productes també ha d'estar disponible en català i ha de ser accessible i segura perquè el client la pugui interpretar correctament. És natural atendre el client en català. Adaptar-se a la llengua del client és sinònim de servei de qualitat. Els rètols són un senyal d'identitat i són el primer element de contacte entre l'establiment i el client. Trobar-los en català indica la disponibilitat de l'empresa cap al client, a més de ser un requisit legal. L'etiqueta d'un producte és una de les primeres informacions que rep el client i l'ha de poder llegir en català. La normalitat d'un país també es reflecteix en l'etiquetatge. Els catàlegs, la informació de caràcter fix, la documentació contractual, els pressupostos, els resguards de dipòsit, les factures i els documents que en derivin han d'estar en català. Hi ha un mercat de 10 milions de consumidors que parlen català, que és la 9ª llengua de la Unió Europea. Marques i empreses internacionals líders en el seu sector fan servir el català per atreure i fidelitzar clients. Fer servir la llengua del consumidor crea més afinitat amb la marca. 8 dels 10 webs més consultats a Catalunya són en català. Cada vegada més, les empreses aposten pel català. Català i empresa. Ja estàs al dia? Quadrat molt bé el temps, amb la qual cosa la mestressa de l'acte, que és la directora general de Política Lingüística, no caldrà que tingui que escurçar. Esther. Gràcies. Bon dia a tothom. Gràcies per haver fet la presentació i per haver fet la conferència i gràcies d'entrada a tots els que heu volgut donar veu a les vostres experiències per explicar que l'empresa està al dia o què és el que falta perquè l'empresa estigui al dia des de punts de vista diferents, des dels més petitonets fins als que representeu grans associats, gran nombre de pimes, gran nombre d'empreses, gran nombre de comerços. Justament això és el que ens proposàvem avui, d'ajuntar aquestes vostres veus per parlar de l'empresa, per parlar de la necessitat que la llengua catalana sigui en ple rendiment en el món del sector empresarial. Agafant la veu i l'experiència de la petitona que ha parlat al final i que deia són així, els de màrqueting parlen en termes anglesos, però moltes vegades arrelen de molt endarrere pel que fa a la llengua catalana. Prat Gavellí, que segurament deveu conèixer, els publicistes, és el pare de fet de la publicitat catalana i també espanyola, deia que la paraula és el motor del negoci, simplement per evidència, perquè és l'eina principal amb què ens comuniquem i també perquè és l'eina principal amb què ens relacionem entre les persones i a més també entre les persones i les empreses. I per tant, evidentment, la llengua és fonamental a l'hora d'establir aquesta relació empresarial, aquesta relació comercial. Si mirem enrere, que també és una mica bo, sobretot per després fer el pas per mirar endavant amb prou força, i imaginem com era aquest país des del punt de vista lingüístic, només pel que fa al paisatge, simplement, com era fa uns 30 o 35 anys, quan alguns eren o érem a la IGB, jo no, jo ja acabava, però alguns estaven, evidentment. Realment el paisatge lingüístic era completament diferent. El paisatge lingüístic no era català. En canvi ara, que per sort trobem
tan natural que la retolació, la comunicació, la publicitat sigui per tot i per tot arreu i a tot el territori en llengua catalana, en els comerços, en els hospitals, en els serveis públics, tot això ha canviat. Per tant, en principi i d'entrada, com a directora general de Política Lingüística, voldria remarcar que hem fet un pas com a país enorme des del punt de vista de la política, des del punt de vista de govern, des del punt de vista dels empresaris i dels ciutadans, perquè aquest pas i aquest canvi positiu l'hem de reconèixer, perquè això sempre, no hi ha cap publicista que intenti promoure un producte sense parlar d'allò que és un èxit i d'allò que és bo. El mateix hem de fer també en la llengua. Ara bé, el que és veritat i també s'ha anat exposant de manera molt clara, de manera molt rotunda i de manera a vegades més discreta, no som allà on volem ser i no estem plenament allà on volem ser pel que fa a la llengua, simplement perquè no tenim en tots els casos i en totes les situacions en l'àmbit de l'empresa, em refereixo, no d'altres, no tenim un grau de presència de la llengua suficient com per poder ser entesos, encara, en alguns casos, i atesos, per descomptat, en català a tot arreu. Més enllà de raons econòmiques i més enllà també que s'hi ha fet referència d'obligacions legals que les tenim impugnades per l'estat espanyol, val a dir-ho i aprofito, és a dir, totes aquestes obligacions lingüístiques que afavoreixen la llengua catalana les tenim totes impugnades, per tant també estan fent una política lingüística molt explícita però adversa, com s'apuntava, com apuntava el secretari en començar. Més enllà d'aquestes raons econòmiques i d'aquestes obligacions lingüístiques que tot impugnades són obligacions i que mirem de complir, jo crec que el teixit empresarial ha avançat molt en català i això vull tornar-ho a dir. Ha avançat perquè té molt clar que en termes d'imatge és clau, ho hem vist, ho heu dit i ho veiem cada dia, perquè el teixit empresarial, els empresaris saben que és un signe de qualitat i això justament és el que volem associar cada vegada més. La llengua catalana, com qualsevol altra llengua, i l'ús i la capacitat d'utilitzar la llengua catalana és un signe de qualitat en relació al servei que estàs oferint, fidelitza els clients, no en tenim cap dubte, fidelitza els clients que utilitzen aquesta llengua i n'atreu de nous molt sovint. Rarament són casos molt esporàdics, el degà ens deia que no s'hi havia trobat mai, ocasiona problemes i fa perdre clients. En tot cas, si en perdem algun per aquesta causa, potser millor que no el tinguem. En tot cas, pel que fa al sector empresarial, jo crec que en general la nostra societat a Catalunya percep que correspon a beneficis, que el fet d'utilitzar la llengua catalana suposa un benefici no només per al país, sinó també perquè ajuda a vendre en català. Fer disponible la llengua catalana també no té per què ser excloent, evidentment, sinó també és un valor que aporta sempre beneficis. La llengua connecta amb aquests valors, la llengua catalana connecta amb aquests valors que suposen un actiu i per tant això és un element que els empresaris han de tenir en compte. En tenim encara de no convençuts, potser perquè encara no els hem fet arribar les nostres raons i les vostres experiències i això és el que estem intentant de fer conèixer cada vegada una mica més. Vendre en català és natural. Jo diria que l'adjectiu que hem fet servir més sovint avui tots aquí, curiosament, no és obligatori, és legalment imposat, és el que hem de fer, és el nostre deure, sinó que és natural. Vendre en català a Catalunya és natural. Això és el que hem d'aconseguir que s'estengui a tots els empresaris, a tots els comerços, els petits i els grans, perquè sigui cada vegada més fàcil i, evidentment, més natural trobar que pots operar, que pots relacionar-te, que pots comprar, que pots vendre en català, sense excloure, evidentment, cap de les altres llengües. Sí que és veritat que hem avançat molt, com deia, però que també ens trobem amb dificultats. Les dades de l'enquesta de població de l'any 13 que hem presentat aquest any 14 i que ara estem analitzant amb una mica més de profunditat ens diuen que el 40%
dels comerços utilitza la llengua catalana. És un 40%, encara en tenim marge per recórrer en grans superfícies i en supermercats. No vol dir que no la puguin utilitzar, sinó que habitualment no l'estan utilitzant més que a un 40%. Però tinguem en compte el que hem dit també en començar i que s'ha repetit, ha dit el senyor Fraile, la nostra composició demogràfica ha canviat molt i ha vingut molta gent de fora. Durant els últims 10 anys han vingut 70.000 persones de mitjana cada any, per tant és molta gent que ha vingut en el nostre país, que s'hi ha sentit bé, que no ha ocasionat cap tipus de conflicte el fet que hagin vingut, s'hagin incorporat amb nosaltres, incloses aquestes persones que són moltes que porten una altra llengua diferent del castellà, que són un 10% de la nostra població. En aquests moments gairebé 700.000 persones utilitzen aquestes altres llengües i moltes d'aquestes persones nouvingudes s'han incorporat, per sort, en el nostre sistema laboral, moltes vegades, com sap el director general de Comerç, en el nostre entorn comercial. Per tant, no és que hàgim tirat enrere, sinó que tornem a ser, diguem-ne, haver de fer el pas una altra vegada endavant, perquè tenim un 17,5% de la població d'aquest país, en aquest moment, que és nascuda fora de Catalunya. Així com a punt, als anys 80, que també hi hem fet una mica de memòria, només un 1,5% era nascuda fora. Per tant, això necessàriament canvia els nostres funcionaments i necessita també adaptar-nos. Però per això som aquí, per això tenim un govern que està pensant en continuar avançant pel que fa a la llengua catalana com pel que fa al país en general, i tenim la sort de saber que hi ha empresaris, molts comercials, molts professionals de tots els sectors que estan treballant com cal i de manera natural, com dèiem i dèieu, en català. M'agradaria destacar que en els centres de treball la llengua més habitual és el català. Això també ho heu apuntat i és un element que jo destaco per el que implica d'importància pel que fa a la vostra feina. Nosaltres sabem que tenim un sistema educatiu que des del punt de vista lingüístic és magnífic, perquè surten els nostres escolars, els nostres estudiants amb la capacitat de poder utilitzar les dues llengües en igualtat d'oportunitats. Això com a país és una medalla que ens hem de posar, encara que ens la vulguin treure, no la medalla sinó el sistema educatiu, justament perquè va molt bé, perquè si no hi anés bé n'hi haurien parat atenció. Dit això, a més tenim uns estudiants que van a la universitat i que quan opten per fer les seves proves d'accés a la universitat resulta que un 96% fa les proves en català, un tant per cent molt petit, per tant queda que el fa en castellà. Vol dir que tenim la població preparada per entrar al món laboral en català. Moltes vegades aquestes persones no tenen com a llengua primera la llengua catalana i quan entren al món laboral és quan tenen l'opció important d'activar aquest coneixement que tenen però que no han fet que sigui encara un ús actiu de la llengua. Per això pensem que el món empresarial és tan important. Ho és perquè puguem, tothom que vulgui utilitzar la llengua catalana en la relació empresarial, però també perquè realment és una manera important de donar prestigi a la llengua i de facilitar que tothom la pugui utilitzar amb naturalitat i de manera real, perquè quan entres a treballar és quan sents la necessitat d'utilitzar aquesta llengua. Per tant, és també, evidentment, com a àmbit, un àmbit molt important. Per això, des de la Direcció General de Política Lingüística col·laborem amb la Direcció General de Comerç, amb tot el departament, evidentment, amb l'Agència Catalana de Consum. Avui el director no ens ha pogut acompanyar, però treballem per anar avançant en aquells espais que són més difícils, com l'etiquetatge, que ja s'ha esmentat. Són més difícils, però no pas, com s'ha dit molt bé en començar i al llarg de tot, no pas per raons ni econòmiques ni de raons de logística, això ara és molt fàcil, la tecnologia ho permet, el cost econòmic també, sinó per altres raons que podeu veure que no són pas empresarials, sinó que ratllen la voluntat o la no voluntat i la política adversa. Per tant, jo crec que sí que farem un pas i el farem positivament i això ens ajudarà també a fer aquest altre canvi de poder disposar de l'etiquetatge, dels manuals d'instruccions i de tot aquest material de comunicació escrita que encara algunes empreses no han fet el pas
per poder-lo oferir. Treballem no només, evidentment, des del govern, sinó que treballem en col·laboració, i aquesta és la gran gràcia que té la nostra societat i el nostre govern en aquest àmbit, que és treballar amb el sector. Treballem amb PIMEC molt estretament, com heu vist i ens han explicat molt bé, amb la Confederació de Comerç, com també han explicat molt bé, perquè són els dos pols més importants per treballar amb els col·legis professionals. N'hem convidat dos perquè es vegi la feina que fan, però la voluntat també per part d'ells i per part nostra de treballar conjuntament. I a més amb les empreses petites, mitjanes i grans, perquè moltes estan treballant en aquest sector. El govern el que fa, evidentment, més que anar remarcant, que també ho fem, anar remarcant quines són les obligacions, és anar remarcant què és el que significa de natural, de bo, poder utilitzar la llengua en el nostre país, també en el món empresarial. Evidentment, el Codi de Consum ens hi obliga, però ens obliga moltes altres coses. Si no tinguéssim el Codi de Consum, tindríem la mateixa obligació, la mateixa necessitat d'utilitzar de manera natural la llengua catalana en el sector. Per tant, hem de continuar treballant per assegurar que aquests dèficits que apuntàveu deixin de ser-ho o vagin minvant aquest grau que tenen, que l'atenció oral realment arribi a una presència molt alta i que puguem ser atesos i entesos a tot arreu, en català també, que puguem assegurar que l'embalatge i l'etiquetatge i tota la comunicació escrita, impresa o digital sigui també en català, i per això treballem conjuntament per fer-ho avançar. No hi ha dubte, com deia, en començar, que l'empresa ha fet grans passes, però que ens en queden unes quantes per fer, i el que volem és activar aquesta voluntat d'avançar carregant-nos de raons. N'hem destacat 8, però jo crec que estem carregats de raons per continuar avançant amb la llengua catalana en el món empresarial. Vosaltres ens les heu explicades molt bé, ens han explicat també amb molt de detall, i gairebé jo ho firmaria com si no ho hagués dit mai tan ben dit, però com si ho hagués dit jo, perquè penso que les teves paraules en relació a l'ús de la llengua també són molt importants. La llengua i l'ús que se'n fa també indica a quin nivell de país volem i a quin estadi de qualitat volem aspirar. Per tant, va tot junt, utilitzar la llengua i utilitzar-la amb la qualitat que correspon. Crec que un país normal ha d'utilitzar la seva llengua normal de manera prioritària a tot arreu, i en aquest estadi en què nosaltres som, en què estem preparant-nos per fer un país molt més obert encara del que som, i sempre més eficaç encara del que som, les empreses hi teniu evidentment un pes molt important, i que ho feu en la llengua catalana és un valor segur per al país i també per als ciutadans que hi conviuen. Per tant, moltes gràcies per la vostra participació. Us convido a difondre aquestes raons, perquè realment estem tots carregats de raó en general, per continuar treballant perquè la llengua catalana sigui l'eix vertebrador d'aquest país, al costat de les altres llengües que són oficials i de les altres llengües que són llengua familiar o d'entorn individual de cadascú, evidentment, en aquest país que és democràticament obert i que continua avançant. Per tant, moltes gràcies a tothom. Un altre dia farem un debat sobre aquest tema. Gràcies. Gràcies.